En el marc del 50 aniversari d'Òmnium, de l'entitat a Osona i el Lluçanès, hem fet diferents actes de celebració. Llavors, el que hem fet avui és la presentació del llibre, l'hem fet ara a les 12 del migdia, però prèviament també hem fet, és a dir, hem intentat muntar un acte pels socis, ens semblava que el llibre l'havíem de presentar amb els socis, perquè és un llibre molt nostre, de l'entitat, de tota la gent que ha format part d'aquesta família d'Òmnium, i llavors aquesta família d'Òmnium són molts públics diferents. Sí, aquest llibre és una mica un dels actes més d'aquest 50 aniversari d'Òmnium aquí a la comarca d'Osona, i va ser un encàrrec de la Junta actual de poder fer una mica de repassada general aquestes 5 dècades de feina d'aquesta entitat, que és una entitat molt viva, molt present, molt actual també, però molta càrrega ja històrica, no? Llavors el llibre que fa és un repàs d'aquestes 5 grans dècades, també ja hem intentat marcar per cada dècada els grans temes que han anat dirigint aquesta entitat fins avui, no? Que va començar als anys 30, encara en prefranquisme, vetllant i treballant per recuperar la llengua, sobretot, que va ser important també als anys 80 en posar en marxa coses com TVO, per intentar també reconnectar la gent de la comarca, una entitat que en els 80 es va començar potser a redefinir un seu paper, perquè amb la recuperació de la Generalitat i Ajuntaments, Òmnium com a entitat cultural va quedar una mica desencaixada, i a través de la televisió va buscar una eina nova per tornar a tenir una funció a fer, no? Tutelar la comarca, potenciar la cultura, la lectura, els autors i tot això, no? Llavors, bueno, és un recorregut històric que ens porta, evidentment, fins als anys finals, ja en ple procés d'independència, en què Òmnium ha tingut un paper, com sabeu, molt determinant també en aquesta comarca, al costat de l'Assemblea i dels CDRs, hem fet aquesta gran trajectòria que l'ha portat fins aquí i encara en perspectiva d'anar creixent cada cop més i ser important per aquest país. Degut a la pandèmia, hi ha molts actes que nosaltres volíem fer pel 50è aniversari que han sigut difícils que els poguéssim fer. Llavors, l'acte que fem important de celebració serà la cloenda el març de l'any que ve, i ara, just al mig de l'any de l'aniversari, hem fet això, aquest acte per socis de diferents públics, en el qual hem fet la descoberta d'aquesta placa a l'espai Muriel Casals, perquè es va inaugurar en un moment de pandèmia que fa que compliqui més les coses. Hem aprofitat per acabar la inauguració que es va fer fa uns quants mesos. Acabar perquè avui ha pogut venir la Isabel Casals i hem pogut inaugurar una placa en què s'explica qui era i quin vincle va tenir amb Tona Muriel Casals.